Hola, fades i follets! Hello, boys and girls. Nice to see you today. How are you? En Maus i jo esperem que us trobeu molt i molt bé. Avui farem una sessió d'English molt especial perquè farem una cosa que us agrada molt. Farem phonics. Quan fem phonics ja sabeu que tenim unes targetes amb les lletres de l'abecedari i a P5 també en tenim unes que són de conjunts de lletres i amb una imatge cada una. I el que fem nosaltres és dir 3 vegades cadascuna de les lletres i fem un signe amb les nostres mans per acompanyar aquesta paraula. Amb els fònics el que fem és aprendre el so de cada lletra i dels conjunts de lletres en anglès. Què et sembla, Maus? Tens ganes de fer fònics? Yes, I love to play phonics. But first, Annie, you have to remember that we have to keep calm. Sí, Maus, tens raó. Abans de començar a fer fònics sempre ens hem de relaxar una mica. I per fer-ho encendrem una espelma i farem una mica de respiració. Yes, we have to breathe very slow. Maus, què et sembla si avui t'asseus al meu costat i fas els fònics tranquil·lament assegut com els nens? Okay, I will sit near to you. Així, seus aquí al meu costadet, ben tranquil, igual que els nens, i des d'aquí segueixes els fònics. Molt bé, Maus. I vosaltres també us asseieu que estigueu còmodes perquè farem tots junts aquesta sessió de fònics igual que si la féssim a l'escola. Primer de tot, encendré l'espelma. I el que farem és relaxar-nos una mica. Si esteu asseguts en una cadira, doncs intenteu tenir l'esquena recta, poseu les mans a sobre dels genolls, tanquem els ulls i respirarem a poc, agafant aire pel nas i també el deixarem anar pel nas, molt lentament. I think we're ready to start. Ara estem a punt per començar. Començarem amb les flashcards de les lletres de l'abecedari, que són per P3, per P4 i per P5. I quan les acabem en farem unes altres que seran pels nens de P5. Els de P3 i P4 també ens podeu acompanyar, però els de P5 són els que se les coneixen una mica millor. Comencem amb les lletres de l'abecedari. The ABC letters. A, apple. B, bird. K, cat. V, dog. Egg. Finger. Girl. Hat. Insect. Jump.
leg. Monster. Nose. Orange. Pear. Red. Sun. Table. Umbrella. Van. Wind. Box. Yellow. Zip. We have finished the ABC flashcard phonics. Hem acabat les flashcard phonics, que són de l'abecedari. Aquestes són les que fem sempre a P3, P4 i P5. I ara farem les que són pels nens de P5. Els de P3 i P4 també les podeu fer, cap problema. D'acord? Així les anirem aprenent. Són de conjunts de lletres i aprendrem com sonen quan les veiem escrites in English. Children. Arm. Flower. Or fork. Purple. A rain. Oi, boy. Book. Spoon. Three. Feather. Feet. O, boat. O, brown. King. Queen. Shoes. Ear. Air, chair. I, night. And that's all. Això ha estat tot. Què t'ha semblat, Maus? Que t'ha agradat fer fònics avui? Yes, I have enjoyed this activity. And what about you? I a vosaltres, que us ha agradat fer fònics? Ja sabeu que quan acabem de fer els fònics ens toca bufar l'espelma. Avui la podríem
el podríem apagar entre tots. Can you blow up the candle with us? La podeu bufar amb nosaltres? Vinga, tots alhora. 1, 2 i 3. 1, 2, 3. Wow! Today we have learned lots of sounds. Sí que hem après molts de sons, els sons que fan les lletres de l'abecedari i també alguns conjunts de lletres que en anglès sonen una mica diferent que en català. Esperem que us hagi agradat molt aquesta sessió de fònics i ja sabeu que la podeu fer sempre que vulgueu, que a l'escola en fem una de tant en tant, en fem sovint. Ens ha agradat molt trobar-vos avui i molt aviat ens tornarem a veure aprenent una mica més d'anglès. Bye bye, boys and girls. See you very, very soon. Kisses. Mwah.